quin paper ha de tenir la indústria? Si creiem que ho fem, que ha de ser important, cal dissenyar una política activa que mantingui i ampliï la tradició industrial, la seva força exportadora com a motor de productivitat i la seva capacitat d'atracció d'inversió estrangera. En aquest sentit, avui hem tingut un excel·lent anunci d'Amazon, que ha escollit Barcelona per instal·lar el seu centre de suport i assessorament de pimes al sud d'Europa. Són 500 llocs de treball qualificats en 3 anys. Aquest és un bon resultat de la feina que ha de fer el govern.